Ens tornem a trobar un dia més als Acústics de l'Estudi 3. Avui tenim amb nosaltres a Mostassa, benvinguts. I arribarem al punt just de 11:45 del matí. Som en directe amb els Mostassa, un grup que vostès no han de perdre de vista. I ara, a Geografia Humana, us demanem que pareu molt bé l'orella perquè tenim un disc de debut d'una banda que penso que ho petaran molt fort. Són els Mostassa. Anem a escoltar una altra cançó que jo crec que, escolta, ha sigut un bon descobriment. Que ja no tornaràs. M'agraden molt, ja els he dit a les 9 i 5 quan començàvem. La veu del seu cantant és espectacular. Home, no, és que verdaderament és un grup que està molt ben encaixat i que sona molt bé, no? Tu no havies sentit parlar de Mostassa? Que la veritat és que sou boníssims i el disc és magnífic, és un disc molt, molt ben gravat. La música dels Mostassa, el seu disc debut titulat El que vam ser. També... Bueno, farem una cosa, portarem els Mostassa aviat al Parc Natural del Carrer Cas, els coneixerem. Clar que sí. I escolta, que molt bé aquest disc que acabem de descobrir. No, per ser... De debò que han de tenir molt en compte aquesta banda, de debò que no han de perdre pistonada i han de seguir els Mostassa, perquè són bons i rebons professionals, joves i, a més, absolutament segurs del que estan fent i com ho estan fent. Mostassa. Tenen temes meravellosos i cal que els aneu descobrint perquè ja us ho puc ben assegurar que ho petaran molt fort, ben aviat.